de cerimònies, llegint uns articles que s'han de llegir obligatòriament, que són els que regulen els casaments civils dintre del nostre estat. Què són els següents articles? Declaració Universal dels Drets Humans, a partir de l'edat núbil, l'home i la dona s'assassinen. Són les primeres coses que ens regalaven, teníem 16 anys.